sí que comprem productes ecològics, però quan els trobem al supermercat habitual. Si no, comprem el que ens trobem i el que ens ve de gust. Jo si provo una cosa i veig que em va bé, doncs continuo. Si és un producte, encara que sigui ecològic i pel que sigui, no, em sembla que no em va tan bé, també ho deixo. Són cars. A veure, jo no dic que no siguin bons, però bueno, són cars. I a part d'això, a vegades diuen ecològic i jo fins a cert punt, perquè a vegades et trobes coses que no són de temporada. I a veure si és ecològic. A veure, productes que venim de pagès. L'estat del planeta, del calentament global, pero también por otro lado también el hecho de no caer en el consumismo, ¿no? Y de saber aprovechar todas las cosas que compramos, ¿no? Tanto alimentos como cualquier producto, ropas, ¿no? Todo lo que usamos usualmente. Quedarem sense pagesos aquí i bueno, el compromís el primer i després perquè, bueno, ho considerem també més saludable. I vaig més de pressa comprar el normal que els altres. I a més, quina garantia tinc de que són realment ecològics. A casa som bastants, som forces. Vull dir que penso que, en fi, n'havia comprat fa anys, quan no tenia fills, ara en tinc uns quants, i per l'economia familiar surt bastant més car. Compro de tant en tant, no sempre, perquè bueno, crec que són més bons, o trobo que són més bons. O gaires, de vegades sí, si puc sí. La fruita i això sí, ho compro, perquè sí, bé, trobo que es fa més bon gust. No sé, suposo que el preu també és més car i tampoc els he provat i no els compro, no. Fruita, hortalissa, sí, està més bona. De vegades, no sempre. No sé, per què? Doncs mira, de vegades perquè em sembla que són molt bons, llavors un altre dia penso, no, no, continuo amb lo normal. Vull dir que encara no hi estic molt avesada, no. Pel medi ambient, compro xampús d'aquests en pastilla, que són naturals,